aquesta jornada. Hem convidat a participar-hi en Lluc Gaià, que és company d'Endavant a Mallorca, la Isabel Vallet, que és membre executiu d'Endavant, portador nacional d'Endavant, com sabeu, i en Carles Riera, que actualment, també a més de ser militant d'Endavant, també és diputat de la CUP Crida Constituent al Parlament de Catalunya. Una mica el tema d'aquesta xerrada és més analitzar doncs, la conjuntura política a nivell nacional dels països catalans i analitzar doncs, les possibilitats de construcció d'una esquerra no, a l'alçada dels reptes històrics que se'ns planteja no, el capitalisme patriarcal avui i aquí als països catalans. Doncs res més, els hi deixem la paraula i endavant. Bé, doncs hola a tothom. A veure, jo vull començar des de quatre autocrítiques, des de quatre autoqüestionaments que jo crec que com a moviment cal que ens fem, però en tot cas ja dic per endavant que jo no les faig. És a dir, jo el que ara us explico, el que ara us presento, ho faig des de la pròpia experiència d'aquesta autocrítica o d'aquest autoqüestionament. En primer lloc, jo crec que ens hem d'adonar o que hem d'assumir que en aquests darrers anys hem tingut algunes derrotes polítiques pel que fa al nostre projecte i pel que fa al nostre programa. També és veritat que tenim algunes oportunitats, en parlaré després, i que tenim algunes potencialitats i que tal vegada en alguns aspectes del nostre projecte hem avançat una mica, però jo en tot cas vull iniciar la meva intervenció des de l'autocrítica, des de l'autoqüestionament, que a la vegada reconeix certes derrotes parcials, provisionals, si voleu, jo soc per naturalesa optimista, confiat i esperançat, però en tot cas des del realisme d'assumir aquestes autocrítiques. Aleshores, la primera qüestió que us volia plantejar des d'aquesta mirada és que crec que nosaltres, en un moment donat, vam perdre la batalla de tenir un relat propi i un projecte propi pel que fa a tot el procés independentista al Principat, a tot el procés independentista a Catalunya. Jo crec que ens hagués anat molt millor si haguéssim aconseguit tenir un projecte independentista i un projecte de ruptura independentista propi, el propi de l'esquerra independentista, que en tot cas, en certs moments de forma tàctica, conjuntural, puntual, hagués pogut sumar vots i forces a altres forces polítiques per tal de fer avançar i tal vegada assolir la ruptura independentista, però des de l'autonomia i la independència d'un projecte propi, d'un projecte de ruptura independentista propi, d'un projecte de classe, d'un projecte feminista, d'un projecte relat a la nostra història, a la nostra memòria i als nostres moviments socials i a la nostra base social. Això jo crec que en el seu moment o no vam tenir capacitat d'assolir-ho o si la vam tenir, majoritàriament vam decidir desdir-nos d'aquest camí i sumar-nos a el que ha estat i a el que és el procés independentista que actualment és hegemònic i que actualment doncs és vigent a Catalunya, al Principat. De manera que vam renunciar a un projecte propi, a un projecte diferenciat, per tal de convertir-nos en les antisistemes, les anticapitalistes o l'esquerra del procés. Per tant, aquella oportunitat de dir no, és que per una banda hi ha les forces polítiques i socials del catalanisme polític, no?, que van des del Partit Popular fins a Catalunya Sí que es Pot, i nosaltres ni fem nostra aquesta memòria ni participem d'aquest projecte, sinó que ens situem en un altre cantó, en un terreny revolucionari i rupturista que ve d'una altra memòria i va cap a un altre lloc, no?, i per tant nosaltres no volem formar part d'aquest sistema polític, no volem ser l'esquerra d'aquest sistema, sinó que volem estar en altre terreny polític, en un altre projecte propi. Aquesta possibilitat o aquesta oportunitat, que jo crec que la teníem, però en tot cas en un moment donat, no?, entre el 2010 i ara, o no vam tenir la capacitat de concretar-la, o en tot cas no vam voler, o
els va imposar, diguéssim, la posició de qui volia que formessin part d'aquest procés. Això, fruit de l'aritmètica parlamentària, és veritat que, malgrat això, tenim capacitat de ser determinants. Però jo crec que això ens ha tret força i és una paradoxa, diguéssim. Som molt determinants des del punt de vista de presa de decisions per l'aritmètica parlamentària, però en canvi, paradoxalment, des d'un procés de pèrdua de força o de pèrdua de capacitat política, perquè estem jugant en el terreny de l'altre, per tant, amb el llenguatge de l'altre, amb la lògica de l'altre i en el marc lògic polític de l'altre. Per tant, som determinants, però perdem força pel camí. Bé, d'aquesta primera contradicció, d'aquesta primera autocrítica, per mi es deriven una mica les que venen després. Hem estat o som cavall de Troia? Hem estat o som crossa del poder i del sistema? Doncs sincerament crec que les dues coses, que en aquesta conjuntura estem jugant aquest doble paper. Algunes vegades som cavall de Troia i molt sovint som crossa. Molt sovint som crossa, que hem convertit el que és el món polític de Junts pel Sí i del govern en aquell aliat necessari per tal que el procés independentista pugui avançar. I per tant, ja no és aquella aliança tàctica, no?, en la qual estàs en confrontació contínua i només en alguns moments pots votar conjuntament, sinó que l'hem convertit en un aliat necessari, ens hem convertit en membres del mateix bloc polític d'alguna manera. I per tant, hem de defensar els companys del bloc, no? Això explica que, i sense entrar en que això vulgui dir que aquí n'hi ha uns de bons i uns de dolents o que n'hi ha de millors o de pitjors, que avui per avui hi ha persones dintre de la CUP que podrien estar perfectament a Junts pel Sí, perfectament, des del punt de vista de la seva visió política, del seu relat polític i del seu plantejament polític, perfectament, i això no és perquè siguin millors ni pitjors ni bons ni dolents, és perquè la situació política fa que això sigui així, que les nostres opcions polítiques ens hagin dut això. Per tant, hem convertit a l'altre no en un adversari amb el qual podem coincidir puntualment, sinó en una aliança necessària que, a més, l'hem de reforçar. L'hem de reforçar. Ara aquí, quan arribàvem, hi ha hagut una persona que primer a l'Anna i després a mi ens deia: què, aquests conversants són uns corruptes, no? Però clar, tot seguit ell mateix deia: però els necessitem, no?, perquè sense ells no podríem arribar a la independència. Per tant, hem entrat en aquest joc en què fins i tot necessitem que aquest bloc es mantingui, es reforci, etcètera, etcètera, dintre del relat que ha esdevingut dominant dintre del moviment independentista. Per tant, nosaltres hem contribuït, sense voler-ho, a la refundació d'aquest espai polític, sí. Li hem donat, a través del procés independentista, el que aquest espai polític volia: tenir temps, oxigen, energia, confiança i legitimació sota el marc del Front Patriòtic, no?, per tal de regenerar-se. Ja veurem si ara, en tots els casos de corrupció que els hi estan petant, això els acaba sortint bé o no. Però, en tot cas, si cauen, serà per les seves pròpies contradiccions, no perquè nosaltres els haurem fet caure. Això és important tenir-ho en compte, no? Perquè nosaltres els hi hem donat, en funció del sosteniment i reforçament d'aquest bloc patriòtic, els hi hem donat marge per tirar endavant, no? Una altra contradicció que em sembla que també hem de fer nostra, que jo almenys faig meva, no?, i que la meva curta vida institucional me la confirma absolutament, és a dir, me la faig de cap a peus, és la contradicció entre impugnació de les institucions, no?, qüestionament de les institucions en si mateixes i participació en la governança de les autonomies i de les institucions, no? Aleshores, sí que és veritat que nosaltres arribem impugnant la institució en si mateixa, la seva pròpia existència, i per tant la classe política que històricament l'ha administrat i que ara hi és, i el seu marc jurídico-polític i la seva cultura institucional, però ràpidament entrem a la lògica d'haver de ser les millors, les exemplars, les més treballadores, les més eficaces, les més eficients, etc., etc., i esdevenim realment partícipes actives de la governança de les institucions, de la millora de la governança de l'autonomia. I és molt difícil sortir d'aquest marc lògic. Ho veiem en els ajuntaments quan governem, però dramàticament això també ens passa en el Parlament. Aquest intent de legitimar-se i de reforçar-se a través de ser les millors en la gestió, en portar al límit les possibilitats que ens dona el marc jurídico-polític per tal de millorar tant com sigui possible l'acció institucional. Això tindria tota la lògica del món si nosaltres volguéssim una acumulació de forces a partir de les bones pràctiques institucionals i accedir al poder des d'aquesta lògica. Però això és una contradicció enorme quan nosaltres sabem que nosaltres no podem
només podrem accedir al poder, en el sentit que nosaltres l'entenem realment, fruit d'una ruptura que s'ha de produir al carrer, que s'ha de produir fora de les institucions. És només fruit d'això que nosaltres podrem accedir al poder en els termes que nosaltres entenem l'exercici del poder, no? Però, en canvi, estem a les institucions com si nosaltres haguéssim d'accedir al poder fruit de ser exemplars en la gestió als límits del que ens permet la socialdemocràcia, diguéssim, no? Bé, i per últim, l'altra contradicció que per mi tal vegada és de les més greus o la més greu és que jo crec que la batalla pel país l'hem perduda en aquests moments. És a dir, la referencialitat dels Països Catalans com a marc nacional, el projecte nacional, jo crec que en el marc, no, del moviment sobiranista i del procés independentista a Catalunya l'hem perdut, no? Paradoxalment, com més ha crescut i avançat el moviment sobiranista a Catalunya, el moviment independentista a Catalunya, més ha retrocedit conceptualment, culturalment i políticament el plantejament dels Països Catalans. Fins a tal punt que avui només som nosaltres qui el defensem i qui el promovem, no? Per tant, amb tota la responsabilitat que això suposa, no? Bé, tanmateix, partint d'aquestes autocrítiques o d'aquests coordinaments, jo crec que hi ha algunes oportunitats, que hi ha algunes oportunitats i alguns potencials que nosaltres podem aprofitar i en els quals ens podrem situar per tal de revitalitzar-nos d'alguna manera, no? Per un cantó, jo crec que la possibilitat d'un procés de ruptura independentista a Catalunya és escassa, però no és impossible. Aquesta és la meva visió, la meva manera d'entendre el partit, diguéssim, no? Jo recordo endavant que havíem tingut algunes discussions o alguns debats sobre si la burgesia voldria alguna vegada la independència o no, no? I els que defensàvem que sota certes condicions sí, no? És a dir, hi ha una nova burgesia, jove, no? El Principat, que a Espanya se li queda petita pels seus negocis, que no han obtingut tots els privilegis que voldrien després de tots els anys d'autonomia, i que voldrien poder negociar, interlocutar directament amb els grans poders, no, del capitalisme global sense haver de passar pel peatge d'Espanya. I per tant, aquesta burgesia, aquestes elites, sí que els interessa algun tipus de més o menys sobirania, no? Per tant, jo crec que sí, que poden tenir la temptació de seguir fins al final, no? Bé, perquè van entrant en un camí sense sortida, bé perquè a l'altra banda no hi ha ningú que els hi acabi oferint una reforma autonòmica que els hi pugui solucionar el que seria realment el seu projecte, no? I per tant, tot plegat els aboqui segurament a una situació que no havien previst, i per tant existeix aquesta possibilitat, no? També existeix la possibilitat que això acabi en res, absolutament en res, sí? O que acabi això, amb una, més tard o més d'hora, amb una certa reforma autonòmica més en la línia d'aquests sectors. Però la possibilitat jo crec que existeix, sincerament, no? Per tant, si això passés, si es produís una situació de referèndum i encara més si es guanyés, jo crec que això ens dona una oportunitat molt important, crea una situació de ruptura, de disrupció, no? De crisi, encara que sigui per un temps, momentània, de crisi institucional, etc, etc, que pot anar acompanyada d'un fort procés de mobilització social, de desobediència, de repressió, de reacció, etc, que pot ser propici a que nosaltres guanyem posicions, no? I guanyem pes i guanyem incidència en la resultant a la que tot això porti, i per tant que apropi el procés d'independència de Catalunya cap al nostre terreny. Però si això no és així, si tot això acaba en res o amb una reforma autonòmica, nosaltres també hem de tenir capacitat d'impugnar el que ha significat el procés, no? I de tornar a repetir i reiterar les crítiques que en el seu moment ja vam fer, no? Per tant, jo crec que tant per una banda com per l'altra tenim uns mesos per tal de reorganitzar-nos, reforçar-nos, teixir aliances, implantar-nos bé, no? Articular-nos tan bé com sigui possible amb els moviments socials, amb els sindicats, etc, etc, per tal d'estar en condicions de passi el que passi, no? Si això no porta res, o en canvi s'obre la porta, que tinguem possibilitats d'aprofitar aquesta oportunitat, no? Des de la crítica, el replegament i la reorganització, o bé des de la contraofensiva, no? D'altra banda, evidentment que sempre tenim la possibilitat, que crec que aquesta és la nostra missió principal, de portar les lluites socials a la institució, no? És a dir, que allò que són lluites socials i sindicals
que en el terreny social, en la lluita social, arriben a concretar-se d'alguna manera, que guanyen algun terreny, l'enemic a l'adversari, nosaltres dintre de la institució li puguem donar formalització política, no? Per tal de que aquell guany social o aquell guany sindical tingui una certa consolidació institucional, sí? Que el faci més sostenible i més durable. Jo crec que això és l'únic que té sentit que fem a les institucions, eh? Més enllà d'aquesta conjuntura de possible ruptura independentista a l'autonomia de Catalunya, que jo crec que val la pena que l'empenyem per portar-la al límit fins a les seves últimes conseqüències, i per tant veure si en podem treure algun partit, diguéssim, no? Si podem aprofitar la situació per tal d'avançar cap als nostres plantejaments, no? Però en canvi, amb el que a curt i mig termini soc més pessimista, sincerament, és amb el projecte de construcció nacional. Jo crec que hem caigut molt avall, no? Que la derrota és molt important, que mai com fins ara el projecte nacional dels Països Catalans havia estat qüestionat fins i tot des del propi independentisme. Les forces d'esquerra que ara governen a les Illes, al País Valencià, fan discurs clarament autonomista i espanyolista, des de la regeneració democràtica, i per tant en aquest sentit soc més pessimista en el curt i mig termini. Que un possible procés de ruptura d'independència a Catalunya podria també donar un context d'oportunitat per revifar-nos i créixer des d'aquest punt de vista, ja ho veurem, no ho sé. En tot cas, pot ser que hi hagi l'oportunitat, però tinguem en compte que des de Catalunya el discurs antipaïsos catalans serà fulminant, perquè sempre s'ha entès des del sobiranisme que aquest era un peatge a pagar necessàriament, no? És a dir, que aquest d'alguna manera era el preu que s'havia de pagar, entre d'altres, a canvi d'obtenir una certa legitimació a altres nivells. Per tant, crec que en aquest sentit hem d'assumir que partim molt de zero, que hem caigut molt avall, però també assumint la responsabilitat de que nosaltres i el que nosaltres representem en aquests moments tenim la principal responsabilitat de la regeneració i la recuperació d'aquest projecte de país, perquè som les úniques que en aquests moments l'estem defensant de forma clara, no? Bé, per tal de recuperar aquesta capacitat i aquesta força a nivell de construcció nacional, però també per afrontar la conjuntura que vindrà, sigui quina sigui, jo crec que hem de començar a intentar revertir els relats, és a dir, ens hem d'armar políticament per tal de que quan arribi el moment tinguem la capacitat organitzativa i tinguem un cert discurs polític ja consolidat, ja sobre el terreny, i noves aliances construïdes al voltant d'això. Per tant, jo crec que haurem d'intentar recuperar el relat de que nosaltres en aquests moments amb Junts pel Sí, amb el que significa el govern de la Generalitat de Catalunya, etc., l'únic que podem coincidir és en una votació en un moment donat per un referèndum o per una ruptura independentista, en res més, i hem de començar a impugnar-los com a classe social, com a projecte polític, com a elit, etc., etc., i començar a revertir, no?, el que ha estat el discurs fins ara. Crec que hem de començar a desenvolupar pràctiques de representació institucional de les lluites socials que ens facin cada vegada més cavall de Troia i menys crossa. Crec que cada vegada hem de tenir una actitud més d'impugnació de les institucions, de la seva lògica, de la seva pròpia existència. És a dir, hem d'impugnar l'estat espanyol, però també hem d'impugnar l'autonomia, les seves institucions, etc., etc., no? I per tant, cada vegada tenir una actitud menys col·laboracionista amb les institucions, no? Més disruptiva, més d'impugnació i menys participativa pel que fa a governança. I per últim, realment donar molta prioritat a la nostra presència i organització a partir dels municipis i a partir dels moviments socials, i d'articular lluites i de construir lluites amb mirada nacional i d'abast nacional, i a partir d'aquí crear les condicions, crear els subjectes que ens permetin també vestir institucionalitats alternatives a nivell nacional, com pot ser l'Assemblea Municipalista, etc., etc., no? Per tal de començar a construir, encara que sigui des de molt avall, el projecte nacional. Per acabar, en tot cas, jo crec que un exercici que seria molt interessant seria el de situar-nos totes a València, diguéssim, no? És a dir, col·locar al centre del nostre mapa mental, a València o qualsevol altra població del sud, eh? Situar el nostre mapa mental identitari, subjectiu, però també col·lectiu i polític, i situar-lo a València, no? Com a epicentre del nostre territori nacional i del nostre territori polític, no? I des d'aquí, des de València, observar com hi ha un procés de regeneració democràtica, no?, de regeneració social a les Illes i al País Valencià gràcies als nous governs d'esquerra, però que això té un recorregut ja molt limitat, que estan esgotant les seves capacitats programàtiques i que d'altra banda estan fent una reafirmació autonomista i espanyolista molt clara, no? I es plantegen precisament com a forces capdavanteres de la regeneració autonòmica d'Espanya, que és un projecte absolutament antagònic al nostre, eh?
I aquestes companyes d'aquests projectes polítics que ara governen es plantegen com a les màximes representants i la màxima garantia d'aquest tipus de procés regeneracionista. Hauríem de veure a Catalunya com hi ha un procés sobiranista o independentista en marxa, però que per una banda pretén instal·lar en el poder una nova classe, una nova elit neoliberal, no? Per comandar un nou estat, i que d'altra banda nega radicalment el projecte dels països catalans, no? Veure com el Rosselló, doncs estem en una situació pràcticament de resistència cultural i lingüística i colonitzades per l'extrema dreta, no? Veure el nostre diagnòstic nacional i polític des d'aquí, no? Coses semblants podríem dir pel que fa a les illes, però en Lluc ja ho explicarà, i des d'aquesta lògica entendre el nostre projecte a nivell estratègic i com juguem amb aquests factors a favor, amb aquests factors en contra, com influïm en aquests diferents escenaris, en aquestes diferents dinàmiques, per tal de fer avançar els nostres plantejaments de construcció nacional, de país socialista i de país feminista. Aquesta és la mirada que crec que hem d'anar adquirint cada vegada més. Tot això que plantejo és molt fàcil de dir, o més o menys fàcil de dir, i molt difícil de fer, no? Tant des de la pràctica col·lectiva del moviment com des de la pròpia pràctica de les persones que estem a les institucions. Us asseguro que això és molt difícil de tirar endavant, i que la capacitat neutralitzadora de la institució és enorme en aquest sentit, no? Però crec que és el full de ruta que ens hauríem de plantejar col·lectivament per tal d'afrontar aquesta etapa amb certes garanties. Gràcies. Sí, hola, bones a totes. Primer de tot, gràcies a la Comissió de Lluita Institucional per permetre que estigui aquí participant d'aquestes jornades. Faré una prèvia absolutament molt curta. Des d'aquí explicar mínimament la campanya de suport amb el Toni i un raper mallorquí que serà enviat a la presó si la mobilització popular no m'impedeix durant 2 anys i mig, jo per cantar una cançó, i per tant des d'aquí demanem solidaritat per part de tot el moviment, que ja l'estan rebent en molts sentits, difondre el cas, i de fora hi ha camisetes per 10 euros que estaria bé que compràs, i que per difondre el cas. Fins aquí la prèvia. He vengut aquí a un poc de xerrada de Mallorca, la perspectiva de la xerrada independentista des d'allà, i de com afrontam des de Mallorca aquest tripartit o aquest govern progressista, la conjuntura actual, per també entendre els països ciutadans des de totes les territorialitats distintes, i per tant això és el que intentaré esbossar en les meves capacitats. D'acord? He plantejat la intervenció contestant a 3 preguntes. La primera pregunta seria: on érem abans del maig de 2015? A la qual intenta explicar una mica la conjuntura, la història de Mallorca propera. Serà molt breu, però 4 idees bàsiques que a vegades no se tenen assumides des d'altres parts dels països catalans. La segona pregunta: què ha passat des del moment del maig de 2015, que hi ha eleccions, fins a l'actualitat, i com desenvolupa aquest govern progressista? I la tercera ja pot ser l'aposta política de la xarxa independentista, també molt de la meva òptica personal, perquè la xarxa independentista a Mallorca té moltes mancances a l'hora de tenir un debat estratègic de què ha de fer a Mallorca, d'acord? La primera part: on érem abans del maig de 2015? Hem d'entendre que Mallorca, com el conjunt de les illes, però xerrar estrictament de Mallorca com a àmbit territorial, és un territori allà on l'hegemonia política l'ostenta sense fractura el Partit Popular, i ho ostenta des de la seva política institucional, des de les seves xarxes clientelars i també des de les seves xarxes de política municipal, d'estructura de poder general de tota Mallorca. Aquesta hegemonia és inquebrantable a dia d'avui, no, tot i que ara veiem moltíssimes mancances, el Partit Popular segueix tenint aquesta hegemonia política, i per tant és contra això que principalment hem d'enfocalitzar la lluita de la xarxa independentista, i la intentem enfocalitzar durant tots aquests anys, no? Però és una assumpció que hem de tenir clar per poder rompre. D'acord? Una altra premissa també seria quin és el paper de l'esquerra a nivell de Mallorca i a nivell
de Lleres Balears, i dins d'aquesta descripció d'esquerra inclús podríem, bueno, podríem entendre el Partit Socialista, no perquè sigui molt d'esquerra, sinó perquè ells s'entenen com a esquerra i per tant poden fer aquesta lectura, que és que ells tenen la lectura que les institucions i el poder polític per, no és que els tenen paper, és que és del Partit Popular. I que ells, bàsicament, l'únic que volen fer és tenir petits focus de resistència a nivell municipal. Tradicionalment hi ha certs municipis governats tradicionalment pel Partit Socialista, d'altres governats pel PSM o per altres iniciatives, que no, el Partit Popular pràcticament no hi té poder, però també ostentar poder d'un moment puntuals en ajuntaments principalment peperos, com pugui ser l'Ajuntament de Palma o d'altres, i després també, durant petits terminis de temps, ostentar la representació institucional majoritària en el Parlament de Illes Balears, en el Consell de Mallorca, etc. No? Per això han tingut tres tripartits, tres pates de progrés, dos anteriors i l'actual, i per tant ells entenen que allò és la seva gestió testimonial i temporal de les institucions que fan. No? I aquesta lectura el que els fa entendre és que ells durant els 4 anys que estan governant un ajuntament o durant els 4 anys que estan governant el govern de Illes Balears, el Consell de Mallorca, el que han de fer és, no és avançar al màxim en drets socials, en protecció del territori, en construcció nacional, etc. No, ells no entenen això. El que entenen és que han de fer política durant 4 anys per deixar de 4 anys no pellar-se l'hosti necessari per abandonar les institucions. Aquesta és l'única lògica que ells entenen. I aquesta lectura la fa gran part de la seva militància també, vull dir que no és una lectura estigmatitzant del seu moviment, d'acord? També abans, just abans del maig del 2015 se produeixen fets que canvien una mica la història i la trajectòria de la política de Mallorca. Un és el cas que és comú a tots els països catalans, que és de la irrupció de Podem com a marc electoral. És una irrupció molt important, ja que esdevé amb 10 diputats en el Parlament, a tots els Consells de Mallorca i a diversos ajuntaments. És una irrupció important en quantitat de votants, molt gran, amb incidència política, amb capacitat de generar un discurs a Mallorca en poc temps de generació, amb cooptació de certes lideratges polítics dels moviments socials i de l'anticapitalisme, sobretot lligat a, bueno, a lo que lligat a tots els països catalans, a ser anticapitalista, a lluita, etc. Són copten exactament igual, i per tant la seva irrupció és important a l'hora de desequilibrar el mapa polític tradicional de Mallorca, PP, PSOE, PSM i regionalisme mallorquí corrupte, bàsicament. I finalment, tot el moviment que es produeix durant els 4 anys de govern de José Ramón Bozá, que és un moviment que comença en pocs mesos després de ser un nomenament com a president del govern de Illes Balears, i que nosaltres volem intentar, des de la perspectiva d'endavant també, dir que la primera focus de lluita que se genera contra el govern del Partit Popular és la primera campanya que fan davant de Mallorca a Mallorca en català pel tema lingüístic, i des d'aquí sorgeixen moltes dades. No som responsables de res, però tenim aquesta petita victòria moral com a mínim que seguim reivindicant, i des d'aquí se'n volupa des del moviment en defensa de la llengua, des del moviment ecologista que fa front fortament i en grans mobilitzacions contra el govern, acabant en la gran assemblea de docents, també amb una participació activa de SAPA com a un focus de lluita, i moltíssim d'altres que mos podríem trobar, no? Fins al punt en què per primera vegada se crea una resposta col·lectiva prou massiva contra el partit que ostenta el govern, fins al punt en què el president del govern de Illes Balears no pot anar a certs municipis de Mallorca, com a mínim, de forma pública, explicitant que assistirà a un acte o inclús de dins el Partit Popular, perquè, per exemple, el meu poble a Manacor, quan el president va a la seva junta local per explicar no sé quina història del seu congrés, se munta una concentració de 70 persones que acaben amb una de les espatlles que ara hi ha policials, si ha hagut a Manacor en 40 anys d'història, inclús amb imputats per desobediència a l'autoritat. Vull dir, fins a aquest punt era irrespirable l'ambient, no? Arribem al final d'això, que se produeixen eleccions que hi envien el mapa polític de Mallorca, no? Que per supost sí que ja, això sí que ja ho sabeu de primeres. La segona part, que ha passat des de la conformació, diguem, del govern progressista, amb PSOE més el suport estant de Podem a Mallorca fins al dia d'avui, d'acord?
L'objectiu principal del govern seria intentar repetir aquest govern d'aquí 4 anys, o ja d'aquí 2 i pico, és a dir, assolir el màxim nombre de representants quan hi torni d'eleccions per intentar tornar a formar un govern i tornar a gestionar les coses així com ho estan fent. En cap cas, cap òptica de transformació, cap òptica inclús d'avançar en certs drets socials, cap òptica ni tan sols reformista en molts sentits que la societat mallorquina ha expressat que vol fer, fins al punt en què s'enemisten amb l'assemblea de docents, representant majoritària dels treballadors de l'ensenyament, que són bàsicament els que ens han duit en el govern. Si no hi hagués hagut una mobilització de 100.000 persones a Palma, no hi hauria hagut aquest canvi de govern, però inclús a la gent que ens ha duit allà també s'hi posen en contra. No, en aquest sentit també el paper de Podem és interessant perquè des de el suport estant el que intentava és capitalitzar fortament el suport en el govern i denunciar les mancances, però per problemes intents, discussions i una incapacitat política moltes vegades no estan sent capaces tampoc de capitalitzar aquesta certa confrontació amb el govern. No? Però ens trobam en una situació en la qual Mallorca, tot i que hi ha un rebuig moral i de conversa, sobretot cap al govern i cap a les seves polítiques per part de qui ens ha votat o gent que es considera d'esquerres, aquest rebuig no s'explicita en esquerres, no s'explicita en mobilització, però s'està explicitant en quant a propostes alternatives, sobretot per part del món ecologista i d'altres sectors mobilitzats que fan patent el seu rebuig en el govern o certes polítiques del govern, més tirant pels comunicats, petites concentracions o campanyes polítiques tipus sense límits no hi ha futur respecte del tema del turisme, no? Però no en quant a una mobilització popular activa de rebuig en això. En aquest sentit, hem d'assenyalar el moviment ecologista a Mallorca, que té una trajectòria molt llarga i que és el moviment popular més potent que s'ha estat un combai i que comença en els 70 i que s'ha vinculat fins ara amb una organització molt potent que és el grup d'Unitats Balear, el GOP, com a entitat ecologista. Crec que és la segona entitat ecologista més important de l'estat espanyol, per darrere de Greenpeace, perdoneu, ja em sortia, i per tant en un ambient de Mallorca s'entén com un espai fortament important, no? Però que i ara s'està debatent entre la crítica lleu en el govern de progrés, com ha fet fins ara, o un rebuig explícit, perquè arriba un moment en el qual ni tan sols els posicionaments més reformistes seus estan trobant una lectura positiva per part del govern, s'estan confrontant diàriament amb quasi totes les polítiques de tema mediambiental que existeixen en el govern. Davant d'aquesta conjuntura a nivell general, ens trobam amb què ha de fer l'esquerra independentista. Això coincideix en un moment en què l'esquerra independentista té una feblesa organitzativa, política i militant molt forta a Mallorca, com no s'havia vist els darrers 10 anys, i per tant tenim un hàndicap molt important respecte d'això, però per altra banda també tenim tot un conjunt de moviment popular i ja sobretot en els municipis amb col·lectius juvenils, adults, amb un moviment ecologista renovat, amb SAPA o amb un moviment sindical que mostra certes diferències i altres espais propers que permet generar la idea de generar un moviment d'unitat popular, un espai concret que agrupi tots aquests entorns, allà on l'esquerra independentista tingui un poder decisiu a l'hora de generar una estratègia que pugui confrontar amb l'esquerra tradicional mallorquina i generar un nou pol polític transformador. Aquí ja vaig a quin és el plantejament respecte d'això, que ho faig ja des d'una perspectiva molt personal, ja que en molts sentits l'esquerra independentista no ha tingut aquest debat. En aquest sentit, jo penso que aquest pol polític que hem de generar parteix de tres premisses importants. Una és sumar-se i diferenciar-se també, però a la crítica del règim de 78 d'estat espanyol, això vull dir, no hi fa falta explicar-lo més, però vull dir que és una pota important encara a desenvolupar a Mallorca. I això també ens confrontaria, per exemple, amb més que ha decidit passar de ser un partit independentista com era el PSM en els anys 70 a la branca esquerranosa, un poc esquerranosa de l'autonomisme nítidament espanyol. El segon punt seria l'autocentrament de Mallorca
com a subjecte o com a espai allà on es genera aquest moviment, i per tant pensar en aquesta amb el complex de Mallorca, deixant al marge sobretot la legislació espanyola i per tant proposant en el moment la desobediència respecte a les lleis injustes, i també la crítica clara a la història de la xarxa a Mallorca com a un espai que no ha generat res més que seguidisme, interessos i alternància amb el Partit Popular per reforçament del propi. I per tant, també després, tres punts importants del programa que hauria de generar, del programa d'Unitat Popular que hauria de generar aquest espai, que serien les tres potes principals que ara mateix afronta amb dificultat Mallorca. Per una banda, el turisme, per l'altra, els serveis públics i per l'altra, la sobirania. Per part del turisme s'està generant un discurs i uns moviments petits però en certa importància respecte a la crítica del turisme i de la gestió del turisme que està fent en el conjunt de Mallorca. A Palma tenen certes diferenciacions, però se pot entendre perfectament un conjunt de Mallorca, i per tant, i que en aquest cas, a més, la branca d'esquerres del govern, en aquest cas que hauria de ser el PSM o més, ostenta la vicepresidència i la conselleria de turisme i no està fent res més que seguidisme del govern del Partit Popular respecte dels temes de turisme. Això se li està criticant i ha generat una forma crítica, una intel·ligència col·lectiva molt important respecte a la crítica del turisme. I això hauríem de plantejar-ho. Quina és la aposta important que hauríem de fer respecte d'això? No només quedar-nos en la crítica del turisme i en no volen més turistes, etc., que moltes vegades el moviment llibertari ha generat amb molt d'interès, però s'ha generat amb aquesta aposta, i per tant generar quin és el problema que pot dir respecte a la gestió del turisme, que ha de ser la limitació, però no és no venguin més turistes. És un pol important econòmic, i per tant el que poden fer és aprofitar els beneficis del turisme, és a dir, l'economia del turisme, per generar una economia alternativa més productiva i basada en, per exemple, en el tema de les sobiranies que se treballa des d'Espai Fàbrica i des de Taifa i tot això. També agravar amb impostos el turisme, que ara s'ha separat el tema de la taxa turística per dormir a Mallorca, però per exemple no hi ha una taxa turística damunt els automòbils que s'allotgen, que són milers i milers i milers, o sigui, qualsevol vingut a Mallorca de temporada turística és una aberració vull dir, que no se pot estar, vull dir, i posant al centre el tema de la supervivència i de les persones que viuen a Mallorca com a centre de totes les polítiques respecte del turisme, no? Per altra banda, el tema dels serveis públics, ha quedat molt manxat aquest govern respecte de quina és la seva aposta respecte dels serveis públics. Ha aniquilat en gran part les protestes més massives perquè hi ha aquest enteniment de Mallorca un cop piu i tranquil, en el qual diuen, bueno, estan rotundament en contra del que estan fent, però són els nostres i no els poden dir res. Per tant, aquest pol polític ha de rompre amb aquesta dinàmica cultural mallorquina i posicionar, de dir, a lo millor no pot posicionar una aposta revolucionària respecte de reconstruir completament tot el panorama dels serveis públics, però dir, com a mínim, defensem l'empoderament d'aquests serveis públics com a serveis bàsics de les persones i, per tant, aposta forta pels treballadors i pels usuaris dels serveis públics, cosa que no està fent el govern. I seria una política amb molt de sentit revolucionària anar fort per aquesta banda, no? O, per exemple, posar en el tema de l'habitatge com a centre bàsic de serveis turístics, de serveis socials o de serveis públics, cosa que se fa molt a Catalunya respecte de moltes polítiques i se fa és molt fort aquí, però que el govern d'allà no ho fa, i la PA és una de les potes més crítiques de perquè fan el govern de les Illes Balears, que ha seguit en la protesta i amb una ruptura bastant gran respecte de la llei que s'està proposant. I finalment el tema de la sobirania, que entronxaria tant el tema de l'exercici de les sobiranies econòmica, alimentària, etc., però també entendre que un projecte polític de països catalans en el sentit de Mallorca, pensam i estem reformulant un poc i s'estiarem a dir s'està generant un espai de debat de totes aquestes coses, però també respecte del tema nacional i la construcció nacional, entendre que com generar un discurs de construcció nacional de països catalans que sigui interessant per
per Espalda de Mallorca, ja et sentit, no? I no una assimilació, moltes vegades sabeu aquesta assimilació de Pere Ciutadans és com Catalunya però a Mallorca, no? I hem de reconstruir aquest discurs que moltes vegades no ha fet l'esquerra independentista durant anys, i per tant segurament reformular l'esquerra independentista a Mallorca com a un eix sobirà de presa de decisions i de postes polítiques per tal de generar aquest nou discurs i de construir un subjecte polític d'Espalda de Mallorca emmarcat en un projecte nacional de països catalans, però que ha de mirar per benefici de les seves classes populars, i jo crec que en molts sentits la darrera idea de Mallorca va ser un punt important respecte d'aquesta construcció en base a nivell discursiu, tant la posta d'endavant que era un futur digne de per Mallorca com a lema i com a idea a l'hora de generar les eleccions polítiques, i en l'espai en el qual s'estiava l'administració sobiranista per la diada de Mallorca, que era per la plena sobirania de Mallorca construïm els països catalans, no? Aquesta lògica de sobirana. I com per darrere pot hi ha aquí el tema de generar que aquest pol polític, la mobilització en el carrer, sigui la part indiscutible i la part prioritària de la seva acció política, que moltes vegades veiar-te cots en el cap, però seguir pitjant aquestes eines perquè hi ha una desmobilització molt gran i hem de generar aquesta aposta. I fins aquí. Doncs ja acabem, no? Bé, agrair-vos primer que res a totes per estar aquí un dissabte al matí, per aguantar totes les xerrades, perquè realment es fa llarg anar escoltant doncs tot un seguit de reflexions polítiques que són imprescindibles, que són interessants i les quals doncs de vegades no aprofundim prou. D'alguna manera jo he de començar situant, no?, caracteritzant la situació del País Valencià, que no és massa diferent de la situació del Principat ni massa diferent de la situació de les Illes, i m'intentaré explicar per què. El País Valencià, després de gairebé 2 anys de govern tripartit, 2 anys del canvi, es podria, jo diria que podria tenir un titular, no?, la situació que està travessant ara. El titular de la realitat valenciana ara mateix és un 20% de persones en risc de pobresa, un 20% de persones en risc de pobresa i un 14% de beneficis nets per a Mercadona, xifratgen gairebé milers de milions. No? Això és 2 anys de la gestió de les institucions valencianes en la qual hem de ser necessàriament crítiques els tripartits. Per què? O amb el tripartit del País Valencià. Perquè finalment el tripartit, més enllà de dur a terme certes actuacions, diríem, mínimes, de salut pública democràtica mínima, com derogar el decret de senyes, com el desgreuge a les víctimes del metro o a Guillem Agulló, o com no ser un obstacle a totes les investigacions sobre els casos de corrupció, que ara mateix hi ha una taula, que hi ha sobre la taula. Més enllà d'això, podríem dir que el tripartit al País Valencià ha dut a terme polítiques continuistes en quasi tots els seus aspectes. Tant és així que si agafem el principal marc polític, que és l'acord del Botànic, i anem o posem com a exemple 4 dels 5 aspectes més importants que ara mateix és absolutament perjudicial per les dones valencianes, les dones catalanes, i absolutament perjudicial per les dones de la classe treballadora catalanes, com pot ser la sanitat, doncs veurem que l'acord del Botànic, un dels seus objectius era la recuperació dels hospitals model Alcira, que com totes sabeu són hospitals de gestió privada, són hospitals, el model Alcira de fet és un model inventat per tot el sector de la patronal sanitària i que s'implanta com a prova pilot a la meva comarca, al costat de la meva comarca, la Ribera Alta. Llavors, la recuperació dels hospitals model Cira, que dic que era un dels aspectes de l'acord del Botànic, 2 anys després, jo diria que està lluny de que siga una realitat, i a més està lluny de que realment hi hagi una veritable voluntat política darrere. Més enllà d'això, podríem agafar el cas també paradigmàtic de Ràdio Televisió Valenciana, un dels compromisos principals del govern quan va prendre possessió
el càrrec, però podríem agafar com a referència, i jo diria que aquí, anant al nus, anant a lo central, el que ens explica Balluch, que en definitiva el tripartit al País Valencià ha accelerat els processos de terciarització de l'economia, ha accelerat el turisme com a principal motor de l'economia valenciana, i tant és així que si agafem com a referència les dades de l'INE, de l'Institut Nacional d'Estadística, les comarques meridionals del País Valencià ara mateix són capdavanteres en la recuperació immobiliària de tot l'Estat i és on més s'estan venent habitatge dedicat al turisme, majoritàriament al turisme anglès i alemany. És a dir, País Valencià líder de la recuperació immobiliària i turística i una política, jo diria que no només continuista per part dels governs tripartits, sinó d'alguna manera clara en l'aposta del turisme i de la terciarització de l'economia com a principal motor. I per últim, per a ser breu respecte al cas valencià, aquesta posició respecte a lo nacional ja no diria tímida, sinó clarament espanyolista i autonomista. De fet, en la Tanyada, que no sé si teniu, crec que totes la teniu, que us recomano que llegiu aquest número perquè jo crec que és bastant bo, en la Tanyada hi ha un article que explica i que titula i que anomena la posició del tripartit valencià com a autonomisme reivindicatiu, no? El poder valencià a Madrid. I és que realment en la configuració de l'Estat el Partit Socialista del País Valencià ha jugat un paper determinant per aconseguir el pacte PP-PSOE d'estabilitat per tant de l'Estat i és fonamental per explicar també quina és la posició del govern tripartit respecte a tot el que té a veure amb la identitat nacional que, com he dit abans, és d'espanyolisme, és plenament autonomista amb aquest autonomisme reivindicatiu. Clar, el PSPB com a un agent clau a Madrid i Ximo Puig amb l'única voluntat política, i aquí també reprenc paraules del company Lluc, de guanyar unes possibles següents eleccions perquè l'hegemonia també al País Valencià l'ostenta el Partit Popular després dels anys infinits que porta de gestió a les institucions i després dels anys infinits que porta exercint el poder fàctic a gairebé tots els espais patronals del País Valencià. Podríem dir que això ens serveix per a plantejar les tres idees que d'alguna manera jo crec que volem traslladar-vos per a cloure la jornada, per a cloure-la, diguéssim, amb una actitud activa, no?, i amb una actitud engrescadora. La primera reflexió és que, en definitiva, amb la investidura de Rajoy s'acaba, no?, jo diria que la ficció de l'alternància parlamentària a l'Estat espanyol, el PSOE signa la seva defunció i el que ens ve, diguéssim, és una nova etapa d'espanyolisme renovat en la qual la recentralització de les autonomies s'està duent a terme d'igual manera i en la qual el projecte nacionalista espanyol no només no està erosionat sinó que està més viu i més cohesionat i més fort que mai. En aquesta tessitura són vàlides totes les, jo diria, crítiques que l'esquerra independentista plantejava ja fa molt de temps, gairebé quan ningú les plantejava, al voltant de que l'autonomisme no és útil, no és capaç d'exercir de contrapès front al poder de l'Estat espanyol i de l'Estat francès. No és capaç de ser una eina vàlida, a més, per a portar-nos unes millors condicions de vida, perquè no és capaç, diguéssim, de confrontar-se amb el capitalisme i, per tant, no és capaç tampoc de deslligar-se de les cotilles de l'Estat i de les cotilles de la Unió Europea respecte a l'administració d'aquestes polítiques d'austeritat. Al mateix temps, l'Estat espanyol i l'Estat francès són autèntics, no només no estan actuant de murs de contenció del capitalisme, sinó que són autèntiques eines reproductores de totes les seves tesis més agressives cap a la població i, en definitiva, més de pauperadores de la nostra riquesa i del nostre benestar material. Clar, en aquest moment, què hem d'explicar també? Doncs que el que sí que ja no té recorregut, per sort, bueno, el que passa és que encara dona rèdits electorals, el que sí que ja no té recorregut és la voluntat de reeditar la socialdemocràcia. És a dir, no tornarem a un estat en el qual el capitalisme accepti que ha de repartir bona part de la taxa de beneficis mitjançant sous dignes, és a dir, augmentant el poder adquisitiu de la classe treballadora,
reeditadora i també mitjançant serveis públics. Aquell moment no se torna a reeditar per el mateix propi moment d'estructuració mundial del capitalisme, i em sembla que això tots els economistes crítics ho estan posant sobre la taula. Per tant, totes les apostes reformistes i per tant totes les apostes que volen reeditar un estat del benestar són en si projectes fracassats, perquè com dic, el propi estat del capitalisme ho impossibilita. Davant d'això que tenim? Doncs tenim 8 anys de crisi que ens han portat uns efectes de normalització de la crisi absolutament palpables, no? Absolutament sanguinaris, amb el poder adquisitiu de la classe treballadora, també amb les seves condicions de vida i sobretot en el cas de les dones, i 8 anys de normalització de la crisi en la qual tot el descontent social, en la qual tota la capacitat de generació de contestació a tot el que estava passant ha acabat, jo diria que reorganitzada a unes respostes reformistes i que tenen una diferent caracterització als països catalans, amb una caracterització diferent als tres territoris, però semblants, perquè en definitiva no afronten les contradiccions principals, que és bàsicament que dins de l'estat espanyol no hi ha capacitat, dins de l'estat espanyol i francès, i dins de la Unió Europea no hi ha capacitat per exercir cap tipus de sobirania, dins del capitalisme patriarcal no hi ha cap tipus de possibilitat d'exercir sobirania, i que per tant no pot haver cap resposta dins d'aquests marcs que ens ofereixi un futur digne a les classes populars. Què ha passat? Que aquestes respostes reformistes a la crisi són les que estan guanyant electoralment. És a dir, després de tots aquests anys, després de l'estat de depauperació de la classe treballadora, la realitat és que el recolzament electoral majoritari se l'estan emportant des del punt de vista principatí, Junts pel Sí o en el futur Esquerra, no?, amb un projecte absolutament neoliberal, amb algun deix humanista respecte a algunes coses, però absolutament neoliberal, en el cas del País Valencià i de les Illes, amb uns tripartits que sí que estan acumulant vots, però que en definitiva no estan plantejant cap mena de canvi, cap mena de millora de les condicions materials de vida de la classe treballadora catalana. Clar, què passa amb això? Passa que totes aquestes forces que estan acumulant aquests processos, aquests, diguéssim, espais reformistes, aquestes respostes a la crisi reformistes, són... aquestes acumulacions de forces, diguéssim, estan absolutament dins dels límits del projecte del nacionalisme espanyol. És a dir, perquè no ho qüestionen. Estan dins absolutament dels límits de lo que l'Estat està disposat a cedir en tot aquest plantejament de reivindicació de l'autodeterminació. Això és important que ho sabem. I és important que ho sabem perquè hi ha molts moments que podríem pensar que aquests tres processos estan servint com a matalàs per a frenar unes respostes més contundents, perquè ja ho portem d'alguna manera veient durant tot el matí. Quina és la capacitat de certs projectes que en teoria volen ser transformadors de frenar les reivindicacions que se situen a la seva esquerra per a que no només no els facin nosa, sinó que els segueixin servint per acumular forces. Llavors, què passarà davant d'un enduriment de la postura de l'Estat? Doncs a nosaltres ens sembla que el que passarà davant d'un enduriment de la postura de l'Estat és que tant el processisme com els tripartits al País Valencià i a les Illes actuaran com una unitat sagrada amb la qual, si tu te situes com a una alternativa d'esquerres a aquests processos, seràs criminalitzat i no podràs aguantar la pressió. Que no sé si sabeu quin escenari és aquest. És l'escenari de la CUP aprovant els pressupostos del Parlament de Catalunya, uns pressupostos absolutament continuistes i neoliberals, i que en definitiva estan certificats precisament per això, per la por, per la incapacitat no només de la CUP sinó de tot el moviment de l'esquerra independentista d'haver pogut d'alguna manera aguantar l'embat de lo que suposa ara mateix quedar-te sol defensant unes polítiques anticapitalistes, la indestriabilitat de lo nacional, lo social i l'alliberament de gènere, i sobretot la construcció nacional dels països catalans. El preu de pagar aquest peatge soles
no ha sigut suportable per a la CUP i no ha sigut en bona part per una carència de totes, no només per una desorientació ideològica i estratègica d'una part de l'esquerra independentista, sinó també de les mancances de l'esquerra independentista a l'hora d'haver potenciat i radicalitzat aquests tres moviments diferents al País Valencià, a les Illes i al Principat, i a l'hora de no haver sabut oferir una alternativa de ruptura i un programa revolucionari que no ha estat mai clar per part nostra i que no s'ha treballat suficientment a l'hora de ser una cosa que poguéssim haver-hi posat per a, d'alguna manera, fer virar a la candidatura d'Unitat Popular al nostre costat, diguéssim. Val, què passa en definitiva, no? Després d'aquesta reflexió que pot semblar dura? Doncs passa que la candidatura d'Unitat Popular se situa en uns mesos en els quals passaran coses que poden o bé deslegitimar les estructures de poder que a hora d'ara són autonomistes i que a hora d'ara estan comandant tot el procés, o poden no fer-ho. Si se limiten a anar aprovant per a no desil·lusionar, no, aquesta ficció col·lectiva de que totes juntes i de manera transversal serem capaces d'enderrocar l'estat espanyol, això sí, sense desobediència, perquè anirem de la llei a la llei, i a més ho farem fent una llei de desconnexió, ho farem fent una llei per a tenir la nostra agència tributària, ho farem fent una llei de seguretat social, ho farem fent tot de lleis, no? que construiran aquest estat perquè el trànsit, no? Trànsit, autonomisme, estat, sigui una cosa absolutament plàcida i sigui una cosa que sobretot no alteri, no posi en risc i no espanti el capitalisme, que és el que més no? Que la porta en definitiva a la desobediència és aquesta, no? Que els capitals estrangers no es puguin veure espantats. Aquest trànsit ideal de la llei a la llei, aquest trànsit ideal, només n'hi ha una força política que té la capacitat ara mateix de trencar-lo, i és la CUP. Aquest trànsit ideal només pot trencar-lo la CUP si és capaç de mantenir, jo diria que el que va dir que aniria a fer quan es va presentar aquestes eleccions. Acceleradora de la ruptura, que només arribarà per la desobediència, acceleradora de... el canvi social, o en tot cas mur de contenció per a que les polítiques capitalistes no acaben empobrint-nos més i fent-nos vides més miserables. Clar, per tant, l'escenari està obert. Jo crec que ara mateix la candidatura d'Unitat Popular té la possibilitat d'això, de ser una palanca que realment erosione l'autonomisme, de ser una palanca que realment acabi amb les estructures de poder autonomistes, que no només estan a les institucions i que també estan majoritàriament fora, o de ser, prendre un paper absolutament mesell i seguidista i quedar assimilat a un projecte transversal que no només no ens portarà a la independència, sinó que ens empobrirà més com a dones i ens empobrirà més com a classes, perquè acabarà afirmant els interessos d'aquells que durant tot aquest temps ens han administrat l'espanyolisme per via de l'autonomia. En definitiva, jo diria que en aquesta tessitura, no, en la qual la CUP té una responsabilitat ara sí històrica, no, això de les històries ens ha agradat molt aquests últims anys, no, hem viscut cada any 3 o 4 o 5 o 10 decisions històriques, totes elles, algunes resoltes amb encert, no, com el fet de no aprovar els pressupostos, l'únic projecte europeu que no s'ha doblegat a les polítiques neoliberals, que no es va doblegar en el seu moment i que no va ser doblegat gràcies a la convicció de bona part de la militància de la candidatura d'Unitat Popular, doncs tenim la possibilitat de reeditar això, tenim la possibilitat d'enterrar un projecte útil per a la emancipació, com he dit abans, nacional de gènere i social. I ja vaig acabant, vaig recapitulant i intenté posar la proposta sobre la taula, perquè criticar sempre sabeu que és fàcil, no? Fàcil, gratuït, molt divertit en moments com aquest, i per tant em toca d'alguna manera anar recapitulant. S'obri una oportunitat política? Nosaltres pensem que sí, perquè al final de les decisions, de les bones i de les dolentes, l'esquerra independentista s'ha refet sempre. Sempre s'ha refet, fins i tot quan vivia en travessies, no?, del desert. Per a recapitular quina situació pensem que es donarà els propers mesos, nosaltres, com hem dit, pensem que hi ha el risc, que hi ha la possibilitat de que l'Estat acabi reformant-se, acabi tancant-se per dalt, i que, per tant, aquests processos amb potencial rupturista
en algun cas, acabin totalment assimilats i signant una nova redistribució de poder autonòmica amb l'Estat, no? Un nou pacte d'Estat, una nova reforma constitucional, doncs, amb quotes més altes d'autonomia en funció de l'embat que siguem capaces de jugar-li a l'Estat. Pensem que durant aquests mesos i sobretot aquests anys, de no ser que canviem nosaltres les coses, doncs hi haurà un enduriment de totes les polítiques d'austeritat i, per tant, una normalització absoluta i, de vegades, ja grans quotes de resignació de l'empobriment de la classe treballadora. Hi ha absoluta impossibilitat d'una sortida reformista a aquesta crisi política i socioeconòmica. És absolutament impossible reeditar les fórmules de socialdemocràcia. També veiem que és molt possible que durant aquests mesos l'esquerra independentista torni a entrar en aquests moments de desconcertació estratègica que solen venir en els moments històrics, com aprovar pressupostos, aprovar lleis determinants, fer fora presidents de les institucions. Doncs pot ser que es doni un moment com aquest breu, s'anirà donant, no? Com he dit abans, totes aquestes lleis de la desconnexió i aquest relat absolutament fal·laç del de la llei a la llei és un relat que s'està imposant i és un relat sobre el qual a la CUP li resultarà molt complicat sortir-se'n per precisament del que dèiem abans, no? Per aquesta sagrada unitat que acaba impregnant tot. I davant d'això, jo crec que l'esquerra independentista també té dos camins. Té el camí de mirar cap a una altra banda i de fer crítica a tot, fer crítica a la CUP, fer crítica al que està passant fora, queixar-se de que no hi ha mobilització i queixar-se de l'implantació desigual a tots els països catalans, o té la capacitat de posar una proposta sobre la taula. Nosaltres anem a posar una proposta sobre la taula, entenem que tenim la capacitat, l'esquerra independentista té la capacitat i endavant té la capacitat de posar sobre la taula una proposta política nacional, que sigui una veritable alternativa política ara mateix al nostre país, i tenim la capacitat de posar-la sobre la taula, de posar sobre la taula i de fer-la una alternativa política que sigui capaç de qüestionar precisament el capitalisme patriarcal, l'Estat espanyol, la Unió Europea i, en definitiva, que sigui capaç d'evitar el tancament per dalt de redistribució de poder a l'Estat espanyol. Per a fer-ho, jo diria que tenim les tres R's. Recordeu que la CUP va posar les tres R's en la negociació dels pressupostos? Bueno, si no ho recordeu, jo sí que me'n recordo, Vam posar tres R's, nosaltres anem a posar tres R's sobre la taula. Són les tres R's que entenem que marcaran els pròxims mesos i són les tres R's que nosaltres volem treballar. La primera és un repunt de la mobilització i del conflicte al carrer, que és absolutament imprescindible per a intentar generar un clima, com a mínim, que faci de contenidor de tota l'avançada capitalista. I no ho volem fer en abstracte, sinó ho volem fer al voltant de la reivindicació de que ens cal sobirania, ens calen drets socials i ens cal poder exercir l'autodeterminació, sobiranies, drets, autodeterminació, amb temes molt concrets com és la doble explotació de la dona de la classe treballadora, com és la depauperació de les treballadores i els treballadors als països catalans, com és la recentralització de l'Estat i que ens afecta absolutament sobre les nostres vides, com és la defensa dels serveis públics i la nacionalització dels serveis públics com a única garantia per a mantenir drets. Primera R, repunt del conflicte i repunt de la mobilització al carrer en aquesta clau, sobiranies, drets i autodeterminació. Una altra R, que és el reforçament de l'esquerra independentista, és dir, s'ha parlat avui moltes vegades del moviment, de moviments. S'ha parlat poc de les organitzacions, que en definitiva són les que hem mantingut ara mateix els posicionaments estratègics i som les que tenim la capil·laritat suficient per a poder implantar els projectes nacionals. Però ens cal créixer, ens cal que l'aposta pel creixement organitzatiu sigui prioritària. Ens calen dobles militàncies i que aquestes dobles militàncies, sobretot de les militants que aposten per la lluita institucional, siguin fora de les opcions institucionals i municipalistes i ens cal fer-ho. Ara ens cal ara créixer per a poder garantir doncs, aquesta capil·laritat i sobretot un projecte nacional que és el que en definitiva nosaltres entenem que podem posar sobre la taula com a alternativa. I per últim,
i no menys important, jo diria que és el repte més gran que tenim com a organització, que tenim com a moviment, refundar l'espai de la Unitat Popular, refundar la candidatura d'Unitat Popular i refundar la taula de l'esquerra independentista, és dir, en definitiva, refundar-nos com a moviment amb totes les nostres expressions. Per a fer-ho, no només necessitem el que he dit abans, un clima de conflicte alt, de mobilització alta, un estat de conscienciació de la militància alt i, per tant, una capacitat de saber que els pròxims mesos hi ha la possibilitat de posar sobre la taula una alternativa que reformuli la Unitat Popular i, per tant, està en les nostres mans. En definitiva, reformular, refundar la Unitat Popular és, al nostre parer, l'únic que ens pot fer sortir de l'atzucac en el qual ens hem anat situant nosaltres mateixes, algunes vegades per desorientació estratègica, altres vegades perquè s'ha imposat un interès superior, diguéssim, al que l'esquerra independentista ha posat sobre la taula, i altres vegades, en definitiva, doncs perquè segurament no hem sabut posar sobre la taula dues coses fonamentals per a qualsevol moviment revolucionari: organització i programa. Diuen que dels atxucacs sovint es generen revolucions, nosaltres no serem tan agrandats, som bastant més humils, som bastant més petits, però sobretot el missatge que volem llançar avui és aquest: refundar-nos per a seguir sent un projecte útil per a les classes populars dels Països Catalans, refundar-nos per a ser un projecte útil per a l'alliberament de les dones als Països Catalans, en definitiva, refundar-nos per a ser útils com a projecte polític i no quedar assimilades en aquesta amalgama, no només institucional, sinó de poder. Moltes gràcies. Preguntes, debat, dinar. Dinar. Aplaudiments. Sabia? Sabia? Vinga, a dinar, no? Donarem per tancades de jornades. Moltes gràcies a totes per assistir, moltes gràcies a totes les ponents. I, bueno, tenim una segona part de les jornades en procés, que seran el mes de juny, i ja us donarem a conèixer la data. El lloc serà a Tarragona, però us ho donarem a conèixer més endavant. Moltes gràcies a totes per assistir.